Aquest és el trofeu que rebran les campiones de la Solheim Cup, una de les competicions de golf més importants del món en categoria femenina. El torneig se celebra des de fa 30 anys i enfronta per equips les millors jugadores d'Europa contra les del continent americà. L'any que ve, el 2023, es farà per primer cop a Espanya, concretament a Màlaga, entre el 18 i el 24 de setembre. Per tal de promocionar aquesta important competició internacional, des de fa uns mesos el trofeu es passeja per diferents camps de l'estat i durant aquesta setmana serà acollit pel Reial Club de Golf al Prat de Terrassa. Des del Reial Club de Golf del Prat hemos preparado una agenda muy completa para que el trofeo Solheim Cup pase como se merece y deje muy buen rastro entre el mundo del golf y sobre todo ante la sociedad en general para difundir y dar a conocer la importància i l'envergadura de la competició. I esperem que la Solheim serveixi per, de veritat, que les institucions, els mitjans de comunicació, se n'adonin del que representa el golf femení i que a través de la Solheim tenim la millor eina per promoure un esdeveniment d'aquest tipus i recolzar el golf femení, no només el golf femení, sinó l'esport femení en general. Dins d'aquest acte promocional, alguns esportistes de renom han participat en un clínic d'iniciació al golf. Entre ells, els jugadors d'hoquei Pau Quemada i David Alegre, els futbolistes Joan Capdevila i Joan Verdú, la jugadora de bàsquet Ainhoa López, la nedadora de sincronitzada Irina Rodríguez o el pilot d'esqueleton Ander Mirambell. Tot plegat en una matinal plena de bon humor que ha servit per donar a conèixer una mica més la Solheim Cup.